Els Influencers International Awards varen celebrar la seva primera edició a Eivissa entre els dies 3 i 6 de juny, destinats a ser un reclam promocional de l'illa i la seva riquesa cultural i ambiental. Però, ben lluny d'oferir una bona imatge, la polèmica els ha esquitat des de bon principi. A tot l'estat, nombrosos mitjans s'han fet ressò de la poca implicació dels influencers que varen participar a l'hora d'aconseguir un dels reptes marcats per l'organització, recaptar 5.000 euros per l'associació Ibiza Preservation. Gairebé 2 setmanes després no se n'han recaptat ni 1.200 a través de 47 donacions. Els influencers tampoc han estat capaços de transmetre a través de les seves xarxes socials dos dels objectius marcats per el Consell a canvi del seu patrocini, per als que s'han desemborsat 95.000 euros, promocionar la gastronomia eivissenca i la moda Adlib. En canvi, s'ha fet viral la petició d'una de les participants més conegudes, na Maria Pombo, a una cadena de menjar ràpid per cobrir les 24 hores del dia. Davant de tota aquesta polseguera, l'empresa organitzadora Talentum Motor SL ha hagut de sortir en el pas de les nombroses crítiques demanant perdó. A través d'un comunicat admeten que no tots els influencers participants varen entendre la dinàmica i l'estratègia de l'esdeveniment. Malgrat això, asseguren que ha tingut un impacte positiu i una gran repercussió. Precisament això últim ho haurà de demostrar ara Talentum davant del Consell, ja que els contractes de patrocini a través de FECOEF estableixen que aquesta repercussió ha d'estar valorada en com a mínim 415.000 euros de retorn. Si els informes d'una auditoria externa certifiquen que la repercussió ha estat per sota de la meitat, el Consell no haurà de pagar res. Si supera, en canvi, aquest 50%, es pagarà proporcionalment. El Partit Socialista ja ha anunciat que en el pròxim ple demanaran explicacions en el president del Consell, en Vicent Marí, i a la consellera Maria Fajarnés al respecte.